La necessitat d'un canvi didàctic i metodològic a les aules s'ha posat sobre la taula a la 8ª jornada d'educació infantil del campus Terres de l'Ebre. Més de 200 professors d'arreu de Catalunya i alumnes del grau d'educació infantil i primària del centre van participar en la trobada, que va servir per donar a conèixer el sector per on passen els canvis a l'hora d'ensenyar. Hi ha propostes com les que s'han presentat, les quals es propicia el que és el treball interdisciplinar, el treball en diferents espais, en el qual pugui haver-hi nens que tenen un desenvolupament maduratiu diferent, independentment de la seva edat, la qual cosa vol dir que un nen de P3, un nen de P4 i un nen de P5 puguin treballar de manera col·laborativa, conjuntament, i no necessàriament hagin d'estar subjectes al fet de que per la seva edat tothom estigui en una mateixa aula. Ja no són específicament la consecució d'uns objectius, sinó és una manera de viure de manera significativa, de que trobin un sentit a el que estan aprenent. Durant la jornada, 5 centres educatius catalans van explicar els projectes que estan duent a terme a les aules, entre ells l'Escola Sant Llàtzer i l'Escola Cinta Curto de Tortosa.